Vull que agrair-li que m'hagi contestat en valencià. Considero que el valencià és un patrimoni de tots els valencians. I l'he escoltat atentament perquè el tema que ens ocupa és important. I m'ha preocupat la seva intervenció, perquè vostè continua sent el president del conflicte de l'aigua. I el problema que tenim és molt seriós i molt greu. El problema que tenim en aquests moments, i el nostre grup ha donat sempre suport al trasvase del Xúquer Vinalopó, emparat per la Unió Europea, vostè està en un conflicte amb la Unió Europea, i la sentència de l'Audiència Nacional ens ha donat la raó i li l'ha llevat a vostè. Sentència d'esta última setmana. Els tribunals ens donen la raó i tenim darrere la Unió Europea i la nova cultura de l'aigua. Però ara el problema que tenim davant la taula, i per això necessitem fer una bona diagnosi amb rigor del que està passant, és que vostès, el Partit Popular i el Partit Socialista, han pactat en Castella-La Manxa un estatut que contempla, en primera fase, una caducitat del trasvase Tajo Segura, segon, una reserva hídrica, i en aquests moments s'estan realitzant reunions clandestines a Madrid per a pactar una solució que pot afectar a les nostres comarques del sud i pot suposar la desaparició d'un recurs estratègic per al poble valencià. Estem parlant de més de 100.000 llocs de treball, de 40.000 hectàrees regades i estem parlant de crear un desert per la seva mala política. La Vega Baja, el Vinalopó i l'Alacantí poden ser un desert si no canvia vostè de política i d'actitud. Vostè hauria d'escoltar el que han fet ahir mateixa en l'Assemblea de Múrcia. Vostè no pot continuar sent el president del desastre hídric al nostre país. Ha dit vostè que ha defensat que amb el PP la defensa hídrica està garantida, però si vostès pactaren, senyor Zaplan, el seu antecessor, amb el grup socialista, pactaren el pacte de la conca del Xúquer i els drets històrics de regants del Xúquer els van entregar a Castella-La Manxa. Dos terceres parts del riu Xúquer, els caudals del riu Xúquer, s'utilitzen en aquests moments en la Manxa. I només una tercera part així. I això ha afectat fins i tot a la butxaca dels nostres ciutadans perquè paguen la potabilització de l'aigua del riu Túria més cara. No li podem dir a la senyora alcaldessa. Senyor president, qui mana més? Vostè o la senyora Cospedal? I mira el senyor Ricardo Costa. Tenim pes polític, per tant, si la situació és tan dramàtica que s'ha d'analitzar en rigor, en una bona perspectiva, saber que estem sense aliats. És que, president, a vostè ja no el rep el senyor Rajoy. Es va reunir vostè amb el senyor Rajoy en Alarcón, famós pacte d'Alarcón, del pacte del riu Xúquer, però han tingut que ir els empresaris valencians a dir-li als seus homòlegs de Castilla-La Mancha que arreglem la situació perquè no tenim aliats. I vostè s'empenya en una política fracassada, hídrica, sense tindre en compte el que li estan dient de la Unió Europea, el que li estan dient els empresaris i el que està dient la RAO. Ara demanen vostès solucions a través d'una autoritat nacional de l'aigua. És que serà el camí. Però vostès en què estaven pensant quan aprovaren l'Estatut, l'article 10 de l'Estatut d'Autonomia? En què estaven pensant? Vostès i vostès. Pensant que Aragó anava a callar-se? Aragó té aprovada una reserva hídrica de 6.500 hectòmetres cúbics per a regar tots els monegros i fer una selva tropical. I fer fins i tot les vegues de los monegros. Projecte del PSOE d'Aragó i del PP d'Aragó. I ara és el que va passar en Castella-La Manxa. Centrem-nos en el problema real. El nostre grup parlamentari és un grup parlamentari que actua entenent que s'han de buscar solucions als problemes que tenim plantejats. Som un grup parlamentari i entenem la política com a solucions dels problemes, no per a crear més problemes. Per això li demane, president, vostè presentarà un recurs d'inconstitucionalitat si finalment Castella-La Manxa, amb els vots del PP i el PSOE, aproven una reserva hídrica en el seu estatut d'autonomia? Presentarà vostè un recurs d'inconstitucionalitat? Gràcies.